Des de ben prest aquest matí ja han vengut els primers visitants. No obstant, molts dels que volien venir a la platja de la Vall han hagut de canviar de plans. Aquest migdia, l'aparcament ja havia quedat complet i s'ha tancat l'accés per evitar complicacions a la carretera. El camí es complica especialment quan es troba el bus llançadora amb cotxes particulars degut a que és molt estret. És una imatge cada vegada més habitual degut a la massificació que tenen aquestes platges verges. Si no es fa alguna cosa, arribarà que serà un problema ja gros. Jo comença a ser... Vull dir que sí, que hi ha d'haver un control, hi ha d'haver alguna cosa. És normal, ja en aquesta tan prest, i al final ens han de fotre un poc, i de cara a juliol i agost encara serà pitjor. Nosaltres som turistes, venim aquí, hem aparcat el cotxe aquí i nosaltres també som culpables de tot això, no? És bastant senzill per a nosaltres. Som de França i hem vengut per fer excursions. Així que no és cap problema per a nosaltres, sinó que ens sembla bé que l'aparcament sigui aquí.